Soc el doctor José Antonio Izuel, soc el cap de servei de radiologia i un dels radiòlegs que, com a tots, intervenim en el diagnòstic del càncer. La dona que es nota un bony, que té un dubte, un dolor, va al seu metge de capçalera o al ginecòleg o a un especialista i ell ens la deriva a nosaltres perquè nosaltres, en base a proves d'imatge, que és el que és la nostra especialitat, doncs poguéssim dir si allí hi ha alguna lesió patològica o si la mama és normal i no hi ha res, o si cal fer algun estudi més o el que sigui. Hi ha un equip humà important que no només és el radiòleg, sinó que és tot el pool administratives que són molt eficaces a l'hora de gestionar la immensa quantitat de sol·licituds que ens arriben cada dia. Després estan els tècnics, que són els que fan la imatge pròpiament dita. Estan les infermeres, que són les que se n'encarreguen de tenir cura dels malalts quan s'ha de fer alguna prova invasiva o de revisar les analítiques per veure si poden portar contrast o si s'ha de retirar algun tipus de medicació abans de fer una prova. En concret tenim també les gestores de casos, que són les que se n'encarreguen de coordinar en la mama tot el seguiment de les pacients mentre estan passant per tot el seguit de proves que necessiten per poder arribar a un diagnòstic. I després, els últims són els radiòlegs, que som els que interpretem les imatges que han aconseguit els tècnics i en base a aquestes imatges nosaltres diem què és el que hi ha allí. La porta d'entrada sol ser una mamografia o una ecografia, però si en això no en tenim prou, la segona fase és agafar una mostra per enviar-la al microscopi perquè els companys del pis de baix, del servei de patologia, que també són altres desconeguts en el tema, puguin emetre un informe que digui si realment hi ha una lesió dolenta o no i quin tipus de lesió. Afortunadament, el càncer de pit és un dels càncers que avui en dia tenen millor pronòstic. Tot i que la incidència és alta i augmenta, doncs la mortalitat no augmenta. I això perquè hi ha una base d'investigació molt important al darrere que ens ha permès afinar molt en tractaments, que els enginyers dissenyin cada cop equips més potents que ens permetin veure lesions que fa anys eren inidentificables i això ens permet anar una mica per davant de la malaltia o agafar-la en una fase on la curació té molt menys complicació que els estadis que veiem fa anys. I això és una mica la base del projecte EMA, perquè tots som projecte EMA.